amics de Valenciana Televisió. Un dia més estem ací en les lliçons de llengua valenciana. Anem a fer incís en les diferències entre la llengua valenciana i el català, alhora que ensenyarem coses i particularitats de la llengua valenciana. Al respecte de tot això he de dir-vos una cosa. Hem tingut queixes i peticions i demandes de part de molts pares dels col·legis, dels que tenen els seus fills i iaios també que tenen els seus nets en els col·legis, de que els llibres estan escrits en català. Bé, això no és una particularitat, això resulta que és genèric, que és general. Des de l'any 1983, en què el PSOE va expulsar els professors de valencià que n'hi havia en aquest moment en la conselleria de Maria Desemparats Cabanes, que donaven valencià verdader de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Des d'aquest moment, en 1983, en què el Partido Socialista Obrero Espanyol, el PSOE, del conseller Ciprià Siscar, del president Lerma i del president del govern espanyol, Felipe González, expulsar els professors de valencià i ficar els professors de català, dient que el que ficava era valencià normatiu i dient que el que hi havia abans no era un valencià correcte, era una gran mentira, era tot el contrari. Ell fica el català en el nom de valencià per a que la gent no se li tirara en contra, però el que va fer és eliminar, expulsar el valencià verdader de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, que té més de 100 anys i que té tota la tradició ortogràfica de Fullana, doncs el tirar al carrer i ficar el català. Vull dir que el català està en les escoles, en totes les escoles, des de l'any 83. Vingué el Partido Popular dient que era valencianista i el que va fer exactament el mateix que el PSOE. No s'encarregà de tornar el valencià a les escoles i l'administració. Va seguir ensenyant el català, fent catalanisme lingüístic i cultural en les escoles i en l'administració, però ells tornaren a mentir, com mentixen sempre els partits espanyolistes o espanyols, dient que ells estaven apostant per al valencià i eren valencianistes. Tot mentira. La realitat és que ens trobem en l'any 2018 i tenim 35 anys de catalanisme lingüístic i cultural en les escoles. Què vol dir això? Això vol dir que n'hi haureu molts que estareu dient bueno, però que així m'ensenyen el català. Normal, és que el PSOE i el PP l'han ficat i ara a Compromís li ve de categoria, perquè Compromís sí que és plenament catalanista en l'aspecte lingüístic i cultural i li ha vingut de categoria, però la faena li l'han feta el PSOE i el PP, tingueu-ho clar. Dit això, és per a que totes les queixes que vinguen a dir-nos que este llibre tal fica això o allò i està escrit en català, doncs sapieu que això és responsabilitat directa del PSOE, del PP i ara de Compromís ho està continuant també i està seguint o incrementant el catalanisme lingüístic. Avui anem a ser breus perquè he fet una introducció ja prou llarga explicant-vos tot això i anem a tractar només d'algunes paraules. Per exemple, aquesta, que els barcelonins encara diuen algo una miqueta més enrevessat, més particular d'ells, més dialectals, es diuen aquest. En valencià és este, perquè ha evolucionat, perquè fa 600 anys es deia aquest, però ara ja no se diu aquest, ara se diu este, i pot ser que sigui influència del castellà o no, però se diu des de fa moltíssims anys. Entonces, el que hem de defendre és el valencià actual i no convertir-nos en dinosaurios antics que parlem d'una manera estranya com si tinguem 600 anys d'edat. Per què? Perquè vosaltres, si els castellans es començaran a dir aquesta cosa i aquesta no sé què, que també ho tingueren fa molts anys en els seus diccionaris i en les seues boques, aquestes paraules,
Pues què diríeu? Bueno, és que està com una carabassa. Pues quan sentiu parlar algú que diu aquest o aquesta, no és valencià actual, és valencià de fa 600 anys i ho diuen senzillament perquè els catalans sí que ho diuen. El dialecte català està involucionat i ho diu. D'acord? No vaig estendre molt més, només 2 parauletes, perquè sapeu que quan algú diu aquest o aquesta està parlant en català, en normativa catalana, i dir una parauleta més. Vore i veure. Els valencians distinguim plenament vore de mirar, d'observar, en els ulls, vore, i veure d'engolir un líquid. Bé, els catalans ho confundixen. El català és un dialecte molt més involucionat, molt més confús i molt més pobre que el valencià, i per això tenen aquests problemes. El valencià ha evolucionat, ha buscat per a cada paraula un significat, principalment, i ens entenem perfectament perquè sabem dir vore a mirar i veure per a engolir. Però els catalans diuen veure a les dues coses, a engolir, a beure un got de vi i a veure de mirar, i diuen veure. Quan escolteu veure en el sentit de mirar, estan parlant en català. Esta és la segona lliçó, no vull fer-me més extensiu. Adeu amics de Valenciana Televisió i nos veiem en el capítol 3 de lliçons de llengua valenciana i principalment per a diferenciar el valencià del català. Josep Lluís Ferri per a Valenciana Televisió a 4 de juny del 2018.